Què és per vosaltres jugar? Per mi jugar és una manera d'aprendre i aprendre nous jocs. Per mi jugar és companyerisme quan jugo amb els meus companys. Per mi jugar és mantenir el cap actiu i diversió. Per mi jugar és divertit, interessant i creatiu. Per mi jugar significa diversió i imaginació al poder. Per a mi jugar és aprendre matres, misteri i tot això. Per mi jugar és una sensació molt bonica que aprens moltes coses. Per mi jugar és una forma d'aprendre interior o exterior. Per mi jugar és una forma d'aprendre més coses. Per mi jugar és una forma d'aprendre, disfrutar i imaginar. Per mi jugar és diversió, però sobretot és intriga, sorpresa, perquè no saps què passarà. Potser que comencis guanyant, però després perds. Per mi jugar és una forma d'aprendre molt divertida. Què és per vosaltres jugar? Per mi jugar és un aprenentatge diferent als altres que a vegades es guanya i es perd. Per mi jugar és diversió, alegria i felicitat. Per mi jugar és una expressió natural pels que els petits li agraden molt. Per mi jugar és per aprendre, però alhora de més divertit. Per mi jugar és aprendre el mateix joc, divertir-se i passar-s'ho bé. A mi els jocs són interessants, sobretot els jocs nous. Per mi jugar és com un treball, però que és divertit i et fa disfrutar cada moment de la vida. Per mi jugar és aprendre d'un altre món. Per mi jugar és una manera d'aprendre de moltes diferents maneres. Per mi jugar és aprendre coses noves i d'una manera divertida.